Encara no coneixes la llet d'Euga? Doncs ara és el moment. I a més, ens pots ajudar a ajudar-te. Tot comença amb la següent pregunta. Sabem realment el que mengem? Avui en dia, la majoria d'aliments no ens aporten els nutrients ni elements que necessitem. I en aquest punt, la llet d'Euga ens pot ajudar. Un aliment natural que en petites quantitats ens ajuda a equilibrar l'organisme aportant-nos vitamines, proteïnes i molts altres elements. Darrere de tots aquests estudis està l'associació Equate Research, encarregada de divulgar les propietats de la llet d'Euga. Un any ingressat a l'hospital et deixa molt de temps per pensar i quan descobreixes que estàs viu gràcies a la llet d'Euga et fa pensar que moltíssima gent podria sortir-ne beneficiada. La llet va fer que jo pogués arribar a un trasplant de fetge i això s'havia de veure ben bé el per què. Quan vam sortir vam decidir muntar el que és l'associació Equate Research, on avui en dia hi tenim implicats els principals hospitals i metges de tot Catalunya juntament amb les universitats, des d'on estem fent tota una sèrie d'investigacions i desenvolups. Amb les vostres aportacions farem el Pony Tour, adaptant un camió i remolc que serà una aula mòbil i estarà de ruta per Catalunya. A la nostra sala d'audiovisuals es podran aprendre les propietats de la llet d'Euga. La visita també constarà d'un taller per als petits, d'una zona de pícnic on s'oferirà un petit berenar i d'una passejada en poni. Per què fem el Pony Tour? Ens hem proposat finançar el primer estudi clínic de llet d'Euga a Catalunya. Des de ja fa bastant de temps, l'Hospital Sant Joan de Déu, en concret l'equip de recerca i innovació, treballa amb l'associació Equate. Treballem amb ells mirant quin potencial té la llet d'Euga com a tractament d'algunes patologies amb els infants. Ara bé, arribat a aquest punt, el que necessitem són treballs de recerca acurats per veure exactament quins beneficis i en quines malalties la llet d'Euga pot ser beneficiosa per a aquests nens. No et quedis al marge, involucra't i ajuda'ns a ajudar-te.